Començam repassant imatges de Benirràs, imatges del nord d'Eivissa. Avui un dia variable, teníem estones de sol i també teníem estones en què els núvols eren una mica més presents. Temperatures altes avui a Eivissa, de fet, convidaven a acostar-se a les costes. Hem arribat a superar els 25 graus. Segurament demà baixaran una mica les temperatures, no molt, però a qualque grau a totes les illes sí que notarem una certa refrescada. I ara veiem imatges d'avui cap vespre a Bunyola, imatges d'un camps ja bastant més verdosos que veiem com a conseqüència de les pluges que hem tingut aquests darrers dies i setmanes. I aquesta era la posta de sol que veiem també amb alguns núvols, una posta de sol que ja es produeix abans de les 6 del cap vespre. Bon vespre, avui un dia amb una miqueta de tot el que hem tingut aquí a les illes. Hem tingut moments en què ha lluït el sol, sobretot el dematí, i moments en què han crescut alguns núvols. De fet, en el cas de Mallorca, de manera molt dispersa, ha arribat a ploure una mica a punts d'interior, res, 1-2 litres per metre quadrat, però demà aquestes plogudes han de tenir més recorregut, han de ser més protagonistes, i tot i que tampoc pensam que arribin arreu del territori, sí que les notarem a més bandes i poden caure amb més intensitat, ara ho comentam. Repassam les temperatures màximes d'avui, perquè tant s'han tornat a enfilar una altra vegada, per damunt dels 25 graus, aquí ho veus, 26 en el Port de Pollença, 26 a Sencelles o a Palma, a Mallorca hem tingut molts observatoris per damunt dels 25, en el cas de Menorca en teníem 25 a Ciutadella o 25 a Vila, i a Formentera en teníem 24 al Platja del Migjorn. Demà pensam que com a mínim 2 o 3 graus més baixes sí que seran les temperatures, però tampoc esperam un ambient fresc, ja ho veus, encara podríem mantenir al voltant de 22 o 23 graus les temperatures màximes, tot i la possible pluja. Repassam ara algunes fotografies que heu compartit amb nosaltres. Començam des de l'O, amb aquest cel variable que teníem. Avui, en general, les illes hem tingut una certa presència de núvols, però també moments en què lluïa bastant el sol, fixeu-vos. Des de Palma, creixien núvols. Mirant cap a l'interior de Mallorca, núvols que han arribat a deixar precipitació, tenien un desenvolupament suficient com per arribar a deixar qualque ruixada, voltant de Montuïri, Porreres, més o manco per aquest Raval, també en alguns punts del Reguer ha arribat a plovisquejar. I ja veiem imatges d'avui cap vespre d'aquests núvols que veiem coincidint amb la posta de sol, que veiem d'aquesta manera, per exemple, des de la colònia de Sant Jordi, mà molt tranquil·la, això demà encara més o manco continuarà així, i acabarem el repàs amb aquesta darrera fotografia des de Calapí. Moment d'observar les imatges del satèl·lit Meteosat. Veiem què passava avui al voltant de les illes. No veiem grans masses de núvols, sí que veiem aquest front cap a l'oest de la península que en principi no mos ha d'afectar. I els núvols que esperam per demà s'han de formar, més o manco damunt de les illes, com a conseqüència de la interacció d'aquest aire fred que arriba a les capes altes de l'atmosfera i aquesta miqueta d'humitat que tenim a les capes baixes, pensant que serà suficient aquest escenari per reactivar les precipitacions, especialment a Mallorca i a Menorca, que són les dues illes on pensam poden caure amb una mica més d'alegria. Tot això ho veiem a l'isobàric. Quina és la causa d'aquest canvi de temps que esperam demà? I aquest aire fred que arriba a les capes altes de l'atmosfera es despenja bastant des del nord, arriba en unes quantitats, amb una intensitat suficient com per generar el contrast tèrmic vertical bastament per tenir aquestes plogudes que esperam. Una situació que s'ha de mantenir també dijous, atenció, perquè també esperam una inestabilitat suficient dijous per mantenir aquestes plogudes, principalment durant la primera meitat del dia. Sembla que a darreres hores la situació ja ha d'anar a poc tranquil·litzant-se. De fet, vos volem mostrar avui aquest pronòstic pel que fa a la precipitació acumulada que mostra el model centreeuropeu per aquestes pròximes hores. Veiem en vista demà, quan ja tenim aquesta activació de plogudes principalment a Mallorca i a Menorca, i després dijous encara mos queden aquestes taques que indiquen que al nostre entorn hem de tenir algunes pluges amb probable afectació sobretot a punts de Mallorca i Menorca, però encara que sigui manco probable, també esperam algunes ruixades en alguns moments en el cas d'Eivissa i a Formentera. Per tant, en conjunt, esperam un canvi de temps que notarem a totes les illes, però sobretot a Mallorca i a Menorca. Repassant ja la previsió que esperam per demà, perquè hem comentat que Eivissa i Formentera en principi no esperam la situació de més inestabilitat, però igualment esperam pluges, unes pluges que poden ser localment moderades i que pensam és més probable que arribin ja entrat al capvespre. No, en principi no seria tan probable que això passi al dematí. Les temperatures seran més baixes, però tot i això podem arribar a fregar els 23-24 graus, per tant encara ambient càlid. Avui teníem anomalies entre 4 i 5 graus per damunt del que tocaria. Demà encara mantindrem anomalia positiva. Vent fluix del nord-est i, per tant, mà un dia més tranquil·la.
En el cas de Mallorca, també esperàvem variabilitat. Per ventura, al dematí veiem estones de sol, veiem clarianes, però a partir del migdia els rígols han de créixer amb una miqueta més d'empenta i les plogudes són bastant probables i també podrien arribar a venir acompanyades de tempesta. Poden afectar qualsevol banda d'aquesta illa, però per ventura, a punts d'interior i ponent poden ser una miqueta més intenses. Les temperatures seran més baixes i el vent també bufarà entre fluix i moderat a cap vespre, però pot guanyar una miqueta més d'intensitat d'agregat. La situació marítima en conjunt tranquil·la, però a partir de migdia més àrees de maror, sobretot el nord. I en el cas de Menorca, també esperam probables pluges. Aquí ja les podríem tenir al dematí. No haurem d'esperar tant, probablement, per arribar a veure-les. I segurament no cauran durant tot el dia, seran plogudes irregulars, al igual que la resta de les illes, però en alguns moments sí que poden tenir puntes d'intensitat interessants. Les temperatures també seran qualque grau més baixes, tant les mínimes com les màximes, i el vent bufarà fluix en conjunt, al cap vespre poden tenir ja vent moderat, i a la mà hi trobarem ja qualque àrea més de maror. Què passarà dijous? I de l'escenari més probable és que puguem tornar a repetir algunes precipitacions, com a mínim, durant la primera meitat del dia. I de vell nou seria més probable que això passi a Mallorca i a Menorca, sobretot cap a la meitat nord de les illes. Però vaja, que durant la primera meitat del dia tinguem qualque ruixadet aquí i allà, pensam que segurament passarà això. Després, a darreres hores, segurament veuríem ja més clarianes, amb unes temperatures que no canviaran gaire i un vent que continuaria bufant més o manco igual de nord-est i de component-est, però sí que es veurà que podria guanyar una miqueta d'intensitat dijous i ja podria bufar a més estones moderat. I quant a l'avanç de previsió, sembla que tant divendres com dissabte serien dies més tranquils. Al principi hauríem de tenir més clarianes, divendres pot quedar qualque ruixat cap al nord, però en tendència a una estabilització. I ja vos dic, en principi aquests dos dies haurien de ser més tranquils. Teníeu qualque cosa a fer, i doncs semblen dies més o manco plàcids, però diumenge, si res no canvia molt, tornaria a arribar un altre embossament d'aire fred i això podria generar una reactivació de les plogudes, però aquest escenari encara és incert, queden un parell de dies per davant i hem d'anar seguint. Però allò que segurament tenim bastant clar és que tant demà com dijous és probable que puguem tenir algunes ruixades a les illes i, insistim, localment, tot i que no tindran una afectació general, poden arribar a ser intenses. Demà tornem i en parlem. Que vagi bé. Bona nit.